Un consell, si alguna vegada veniu a Forest Lawn Memorial Park, és que agarreu un cotxe, ¿vale? Perquè això és molt gran. Molt gran. Jo dic gran. Molt gran. Enorme. I així en el cementeri de Forest Lawn, darrere de mi, en l'edifici, és Holy Terrace, és on està soterrat Michael Jackson. No se pot veure més que la porta i no se poden fer fotografies ni vídeos, però hem tingut sort i hem vist un poquet de tela negra que n'hi ha darrere de la porta perquè la dona de les flors ha entrat a posar-li flors. I en aquell edifici, en un jardinet al que sí que se pot accedir, on hi ha una escultureta d'una sirenita, està la tomba de Walt Disney. Vale, i ara prepareu-vos perquè se n'anem d'aventura. Vamos allá. La cosa és que anem a intentar aplegar al Lighthouse Café, que evidentment també és una altra localització de La La Land. El que passa és que sí, en Los Angeles les distàncies són llarguíssimes. Per anar d'un costat a un altre, igual estàs una hora i mitja o el que sigui. En teoria, des d'on estem fins allí, n'hi ha 1 hora i 50 minuts. I anem a por ello. Vamos. Pues la cosa és ixa, no? Que les distàncies són molt llargues i per manejar-te per Los Angeles tens diverses opcions, no? Pots alquilar un cotxe, però la que estem fent nosaltres, la que jo recomane ara, és utilitzar el transport públic. Hi ha una targeta que se diu TAP, que ara vos la ensenyaré, la targeta TAP, que tu l'agafes i pots utilitzar el metro i tota la red d'autobusos, que realment funciona millor que el metro, perquè connecten amb més punts de la ciutat. Literalment, 2 hores després d'haver-nos pujat al primer autobús, apleguem a lo que pareix ser més o menys el lloc. Anem a investigar un poc. Vale, si no heu vist la pel·lícula La La Land, avanceu 10 o 20 segons. Lo que venim a veure és el Lighthouse Café, que està just així. I ara vaig a gravar-lo un poc. I realment després està també la zona on Ryan Gosling, Sebastián en la pel·lícula, canta per primera vegada xula City of Stars, el temazo del siglo. Y l'uso de mi, ¿vale? Y això és increïble. Y l'uso de mi en la pel·lícula és un moment tranquil·let, és un moment de xular la cançó, és un moment íntim. I jo, amb tota la meva innocència, pensava que anava a trobar-me un lloc idíl·lic, màgic, íntim. I aneu a flipar. És a dir, anem a veure la posta de sol des d'ací i anem a flipar en la intimitat. Esta és la part trasera del Lighthouse Café, però tot apunta a que en realitat en la pel·lícula utilitzen esta. Fa un poc de vent, no sé si se va sentir algo. Y esta es Hermosa Beach. Estem al sudoest de Los Ángeles. Davant de mi, cap allà, estarien Venice i Santa Mònica, que avui no les veurem perquè estan allà ben lluny, bona cosa de lluny. I este seria el pier, el muelle, el lloquet, per on passa Ryan Gosling xulant i cantant City of Stars per primera vegada. Vale, dos coses. La primera, heu vist quina posta de sol, per l'amor de Déu? O sigui, heu vist això? I heu vist els colors del cel? És a dir, uau. I la segona, si alguna vegada veniu així, per favor, no vingueu en camiseteta i pantalones curtets a aquestes hores, perquè té morts, vale? És com groc
taronja, blau, per allà rosa, morat. Que després tu penses fredament i dius, a veure, és agost, és Los Angeles, és la platja? Enric, a veure, en quin moment de la teua existència te pensaves que anava a estar la cosa tranquil·la?